L'automòbil va ser la màquina que va canviar el món al llarg del segle XX. I l'automòbil elèctric serà la màquina que canviarà el món al llarg del segle XXI. I és evident que això requereix un esforç per part de tots, requereix un esforç de convenciment, requereix un esforç tecnològic, requereix un esforç de canvi, i en aquest sentit també nosaltres hem signat un conveni, a més dels que ha fet referència el senyor Batlle, en Dibauto, en l'empresa Dibauto, perquè pues, mos deixin en el govern dos vehicles elèctrics, dos vehicles que a més un d'ells té característiques novedoses, que reinventa el concepte de cotxe elèctric i que per tant posa pues, també una, suposa una passa més en aquest canvi revolucionari en matèria d'energia. Hoy, como ustedes saben, el convenio se firma con el Ayuntamiento de Palma, pero esto es un primer paso. Yo lo que hago es que hago un llamamiento e invito a que otros ayuntamientos puedan adherirse porque yo creo que estamos en la, digamos, en la línea correcta. Por parte de Dibauto, que nos han dejado los vehículos eléctricos, es una forma de sensibilizar pues, a la opinión pública y a la ciudadanía de la importancia que tiene la utilización del vehículo eléctrico. Por lo tanto, yo simplemente pues, mostrar mi satisfacción en que creo que estamos en la buena dirección.